Hola, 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 hola. Doncs ja tornem a ser aquí amb la segona semifinal, Pireta, d'aquesta tercera jornada del torneig dels històrics. I és que ve un partit dels que agrada a tothom, dels que agrada veure, dels de màxima categoria. I és que, Pireta, el partit que tindrem ara, a continuació, en uns minuts, doncs no és ni més ni menys, Pireta, ni més ni menys, i no et mentiré, que l'estic buscant perquè no me'n recordo. Ai. I és que és l'Espanyol contra el Terrassa. Doncs sí, justament ara ja estan començant. Et sento una miqueta d'eco, ho sento als telespectadors, perquè tenim bastants problemes amb el tema de l'àudio, no sé què coi passa, però ja estan començant, no podem repassar l'alineació, haurem de fer així, pim-pam, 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 pareu el directe aquí, llegiu l'alineació perquè directament van cap al partit. Sí, Ravenfov, s'escolta robòtic però perquè estem tenint uns problemes bastant greus d'àudio. I crec que és ell que té els problemes. Però no, els tinc jo amb el seu àudio. Doncs, i què t'esperes d'aquest partit? Perquè té molta xitxa. Ahir vam estar veient el Terrassa, que ho va donar-ho tot allà, amb un Lleida molt bèstia, molt ràpid. Tu veus què passarà? Tindrem un partit ultra mega ràpid o què? Igual, no? Doncs l'Espanyol és un d'aquells equips que es caracteritza per definir prou bé, no?, en les seves ocasions que té. Exageradament gaires. Sí que és veritat que, òbviament, en té moltes perquè les sap buscar, però aquelles que té, les té de manera ordenada, no com altres equips que hem vist jugar, que busca atacs possiblement on no els hi ha. Doncs ara mateix ja ha començat el partit, està l'Espanyol al centre del camp dominant el Terrassa i veiem que per la banda de tribuna està avançant bastant l'Espanyol i atenció, parada del porter del Terrassa que no se l'esperava però estava allà a tope. Veiem que la passa amb curt. Digues. Doncs sí, Pireta, una parada que salva aquest gol de primer minut i ara són ells qui pugen ja directament la pilota cap un aquest Terrassa buscant aquesta àrea de l'Espanyol, atenció perquè es tria una miqueta en aquesta frontal d'àrea, una zona perillosa per no acabar de parlar-s'ho bé, atenció perquè pot arribar el xut, la parada del porter. No, aquí no hi pot falta. No, ha saltat per dalt, Ha sigut aquí un pobre travesser, ha anat de pilota a buscar els fans, saps? I continua l'Espanyol aquí tiqui-taca el que és al mig del camp. Winters. Doncs directament en profunditat, l'Espanyol buscant la següent jugada d'atac, punt de penal. Atenció perquè l'atac se li acaba de complicar una mica. Treu el córner després de pràcticament tenir un gol totalment regalat, però és que se'n li ha vist mateixos.
Sí, és a dir, aquí l'Espanyol estava controlant bastant bé la situació, però no ha acabat d'arribar totalment. Però bé, ara veurem, a veure com avança. Veiem el Terrassa que està arribant aquí. Ui! Ha sigut l'Espanyol que ha tirat cap a la porteria del Terrassa per treure aquesta pilota molt enverinada al cantó, al lateral de tribuna, aguantant la pilota. Un jugador de l'Espanyol contra 3 del Terrassa i continua aquí, frega a la banda. Winters. Doncs el Terrassa, que directament en aquesta fronta de la ganxa perquè pot recuperar la pilota, serà córner. I és que estem veient un Espanyol en aquests primers minuts poc organitzat, poc del que venim sent habitual veient en aquests partits, no? Vull dir, se li està complicant aquests primers minuts, a veure si acaben de tenir les comunicacions ben fetes del seu, perquè en profunditat directament l'Espanyol busca l'ocasió, pot arribar al centre de l'àrea, directament buscava l'acció individual, serà córner i una altra ocasió per l'Espanyol. Doncs sí, veiem que l'Espanyol, el poble, té complicacions per arribar. Està un altre cop al Terrassa fotent aquí un joc ràpid que no poden avançar per les bandes com poden i... Ui, que es ve per un cop de cap de l'Espanyol que està aguantant, que es ve. I sí, està tenint complicacions per aguantar la pilota. Arriba, però el Terrassa va també amb les ungles i les urpes. Es veu que portar la samarreta de color vermell dona un plus a més 2 o més 3 a la ràbia, saps? Això, un atac molt bèstia. Doncs ara Pere de Seguida, el Terrassa a punt de parar, el joc pot arribar a l'ocasió! Serà al final el control una mica més llarg del que li hagués agradat. Pilota per l'Espanyol. 0-0 el marcador, encara minut 22 de partit. I és que diverses ocasions de moment per part dels dos equips que no paren ja directament. 3/4 de camp per aquest Terrassa, un altre cop en profunditat, buscant aquest lateral on buscarà la centra de nou, que no hauran de jugar cap enrere envers d'aquesta pressió de l'Espanyol que està realitzant en defensa molt correcta, i és que directament cap amunt arriben ja al 3/4 de camp, i és que serà fora de joc pel que sembla i tornarà a jugar aquest Terrassa directe. Doncs sí, a veure com s'es van venir l'Espanyol, perquè, ostres, va fer un partit molt bo l'anterior que vam retransmetre i va ser molt punyent. I ara tenim un Terrassa brutal aquí fent mal, a més no poder, i s'estan replegant al seu camp. Potser estan esperant a fer una bona profunditat en plan arribar fins a la porteria del Terrassa i donar, però de moment estem 0-0. Això significa que tenim pròrroga, però crec que potser arribarà un gol pròximament, no ho sé. Doncs Pieda, jugada individual de la davantera d'aquest Espanyol que treia directament cap a l'àrea. Molts integrants ja a part dels dos equips dins d'aquest àrea, i és que és complicat fer alguna individual per intentar obtenir un gol quan hi ha tants jugadors en molts pocs metres, no diguéssim. I és que no ha pogut aconseguir res l'Espanyol aquí. I és que personalment veig que molts equips estan patint per no xutar des de lluny en so, perquè l'Espanyol amb una bona jugada, gol! Gol, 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 gol! Jugada que es feia per al centre del camp, buscava a l'esquerra d'aquesta àrea del Terrassa, i és que al final acaba per la dreta. Álvaro, minut 34 de partit, adelanta el seu equip, 0-1 al marcador, s'adalanta l'Espanyol. Descomunal l'Espanyol aquí guardant l'urpa per fer la mossegada final, guardant-la fins ara, és a dir, ha sigut brutal. Ja t'esperarem a veure com progressa tot, perquè l'Espanyol s'ha quedat amb gana, continua atacant a l'Oestia. Winter, sóc teu. Doncs un altre per l'Espanyol, molt similar a la que tenia al final aquesta defensa del Terrassa, que tallava la jugada, però és que és l'Espanyol qui i la troba en aquest frontal de l'àrea un altre cop des de dins d'aquest àrea, busca la penetració perquè pot arribar el xut, no para aquest porter, i tindrem, diria que córner exactament, i és que l'Espanyol seguirà atacant Fireta. Sí, veiem que l'Espanyol té gana, té bastanta gana. Ui, aquest cop de cap i el cos al terra per intentar arribar, però providencial aquest porter del Terrassa, que déu-n'hi-donet, en 2 minuts el pobre ha tingut bastanta feina i s'ha cobertíssim de glòria i d'esperança, però no cobert de glòria malament, sinó, enteneu-me bé, s'ha guanyat el sou quan li tocava.
com aquell qui diu. I bé que l'Espanyol continua. El Terrassa el que està fent és una pinyata sobre qui té la pilota, està fent massa pressió, està deixant tota... Atenció, punt de penal! Ai! M'ha estat molt a prop d'acabar això en gol, Pireta. I és que l'Espanyol feia pràcticament una jugada perfecta, baixant corrents amb un balanç totalment perfecte fins a la defensa on robava la pilota i la pujava directament. I és que se'n podia anar amb un segon a gol abans d'aquesta segona part, Pireta, i és que 2 minuts de descompte, 0-1 el marcador, i és que l'Espanyol se'n va al descans amb avantatge per la mínima. Sí, impressionant com podem veure que tot això progressa és per una velocitat brutal i veiem que l'Espanyol s'ha refet, és a dir, bastant bé, no? I el partit és molt decent de ser unes semifinals molt decents. Estan veient que ara el control de l'Espanyol, parlem bastant de l'Espanyol perquè és bastant bèstia, ha canviat una miqueta i s'ha pogut situar bastant, val? Perquè no estava ben situat. I ara, a partir abans de 2 atacs que ha fet el Terrassa i ha arribat, s'ha reorganitzat, val? Una plasticitat que se diu, una miqueta de plasticitat dintre de l'equip per tornar-se a replantejar. I el Terrassa va amb la mateixa estratègia que possiblement aconseguirà algun gol, però l'Espanyol ja sap per on tira, el Terrassa. I això ell ho ha sabut aprofitar. Ara veurem quin replantejament ha fet el Terrassa. Continua Winters. Pireta, tenim ja l'inici d'aquesta segona part. L'Espanyol que surt a jugar amb aquest avantatge d'un gol, però és que el Terrassa surt molt enxufat ja directament. Vol buscar l'empat en aquest marcador l'abans possible, però és que així no s'aconsegueix l'empat i és que és l'Espanyol que ataca en aquesta posició. Atenció perquè en el punt de penal l'espera una de Xu, perquè la rematada bona pot arribar al xut, fora! Impressionant, arriba a fotre això i jo me'n vaig de festa, de farra, perquè ja ho he vist tot. Mare meva, quina xutada així de mig gir, d'esquena de porteria, col·locant-se la pilota i rematant cap a la porta. Brutal, aquest joc. I segueix l'Espanyol amb una gana que no vegis, Els tios, crec que faran el segon, Van amb moltíssima gana, arriben amb profunditat, toquen ràpid, el Terrassa està nerviós. Doncs tenim la mateixa pedra, la mateixa a punt de penal, pali fora, perquè la defensa en última instància ficava un peu que no s'ho creuen ni ells, i és que córner per aquest Espanyol que seguirà jugant a la xilena avui. Ui, aquest Espanyol ja... Aquest Espanyol en vol fotre un cabàs, Vol fotre en 3 o 4. Ui, però mirem la profunditat del Terrassa. Ui. El Terrassa per bona ocasió fora, també! Ai, Pireta, que encara tenim partit. Pot arribar el gol per part dels dos equips i és que ja coneixem aquest FIFA, que et despites un minut i te n'enxufen 3. I és que Pireta, minut 56 ja, 0 per l'Espanyol, però és que tranquil·lament en podien tenir 2 o 3 més en el marcador. Sí, tranquil·líssimament, perquè no paren, És a dir, ara el Terrassa està fent una pressió amb un cantó que no estava jugant bé l'altra vegada i Déu-n'hi-do, mare meva, però massa jugadors del Terrassa allà fent massa pressió. L'Espanyol sap treure bastant bé aquestes coses. Però mira aquest Terrassa com remata! Que espera que tenim més... És bona pel Terrassa! La para l'Espanyol i serà córner a mans d'un Terrassa que ha d'aprofitar aquestes ocasions que té. Anem a veure cap a on cau aquesta pilota perquè jugarà en llarg buscant la frontal d'àrea en una jugada ensenyada amb el cap que al final no sortirà bé. La traurà l'Espanyol ara sí, corrents cap amunt, un Terrassa que ha de baixar de defensar el primer defensor que és esquivat pràcticament gratuïtament per aquest atacant de l'Espanyol que haurà de jugar cap enrere perquè no troba el lloc. Atenció perquè ara sí, en l'altre costat amb el canvi d'orientació, passada cap enrere directament a rebre el xut, pilota pel porter, i és que l'Espanyol es liava certament una mica en aquesta última instància de l'atac, no acaba de resoldre aquesta ocasió Pireta. I atenció, perquè al guanyar per la mínima això no t'ho pots permetre i encara poden ser capaços de perdre aquest partit. I és que ara una altra ocasió serà 1 contra 1, es trobarà el porter, atenció perquè la passa, la treu amb el peu, el porter del Terrassa que salva el seu equip d'anar més avall, d'anar
amb 2 gols en contra, i és que mantenen el 0-1 el marcador i buscaran l'atacar ara mateix Pieta, i és que pràcticament minut 70 en el marcador, un altre cop cap amunt i s'empara Pieta, explica-m'ho. Mare meva, que l'Edu ha agafat al centre, perdó que m'has pillat amb calces, ha pillat al centre l'Espanyol que intenta avançar cap amunt, el Terrassa torna a tenir la pilota al mig de l'àrea del Terrassa, un remat cap a l'alta, punta a punta, però res, fora del Terrassa, serà un xut de porteria. Segueixes tenint la imatge? Lesió per Pirlo. Ui, cuidado amb això, Pieta, lesió per al Terrassa, que desconec com podrà gestionar, i és que hauran de seguir jugant, i pilota per l'Espanyol un altre cop molt avançada. Anem a veure com realitza aquest atac, i és que la pena automàticament en mans d'aquesta defensa, i atenció perquè es pot liar, recupera l'Espanyol, frontal de l'àrea, pot arribar el xut, gol, Pireta, gol! Segon gol de l'Espanyol que puja al marcador, i és que una mala jugada semblava de l'Espanyol que la robava la defensa, es liaven ell sol, un altre gol d'Álvaro, 2 gols ja en el marcador, minut 74 de partit. T'estava comentant que tenien gana aquest Espanyol, però ves que el Terrassa puja per un lateral a lo bèstia i que també potser podria marcar, però l'Espanyol té gana, vol marcar més gols, vol assegurar-ho aquí. Ara l'Espanyol l'està liant una miqueta, però tot té Winters, jo crec que l'Espanyol... En profunditat una altra vegada per l'Espanyol, igual, la jugada un contra el control que no era bo d'aquest últim davanter de l'Espanyol, i és que Pieta no se'n cansa l'Espanyol d'atacar, i en porta 2, però tranquil·lament en podria portar un parell o 3 de més, i és que Pieta 0-2 en el marcador, un Terrassa que encara no ha obert aquesta llauna particular per ells, i és que les ocasions l'ha tingut, però és que l'Espanyol segueix endavant a l'acció, perquè la jugada pot arribar, no? Certament. No. Fora de joc, i una llàstima, perquè ha sigut totalment involuntari que és fora de joc. Sí. No, a veure, és que l'Espanyol vol assegurar, però a tota costa, és a dir, la gana que ha desenvolupat ara en la primera part i la segona és... El pobre Terrassa està descol·locadíssim. A més, si Pirlo, el personatge del Pirlo, té lesió, no, és que no farà espins ni res, el pobre. A veure com ho gestionen, però és que els hi entren a la cuina. Mira, l'Espanyol de tentar per la banda. Punt de penal Pireta, i és que és el tercer, directament per l'Espanyol, ja sentenciant, si ja no quedava clar, aquest partit. I és que Pireta... Gol de l'Espanyol. Gol de l'Espanyol en aquest minut 84. Són 3 ja, sentència totalment Pieta, i és que el Terrassa, que no ha acabat de definir les seves ocasions, i es quedarà fora d'aquest torneig dels històrics en aquesta semifinal, on avançarà Pieta aquest Espanyol. Sí, totalment d'acord. Ha sentenciat, però total, és a dir, ha sigut una sentència a mort. No n'hem pogut ni dir el gol perquè ha sigut en plan de... Està claríssim, és gol de l'Espanyol, i ara mira com torna a entrar. I que repeteixen una altra vegada la mateixa jugada, l'Espanyol que es sentia molt còmode en aquella banda on entraven els 3 gols directament per allà, i és que arribant ja aquest minut 90 de partit, pràcticament ja serà de les últimes que tindrà el propi Espanyol i el propi partit en si. Falta a favor d'aquest Terrassa, i és que seran 2 minuts Pireta de descompte, i encara arribarà un quart d'aquest Espanyol. Atenció perquè pot arribar el xut, la defensa que la treu, i Pireta, doncs aquí, que acabarà aquest partit amb l'última pel Terrassa, perquè l'Espanyol no se la permet, i és que Pireta s'acabarà, no, pues mira, última jugada. Fora de joc i pilota pel Terrassa. Última jugada, deixa de fer l'atac. Buscarà aquest últim gol, però no, s'acabarà així Pireta, 0-3 en el marcador, s'ho emporta l'Espanyol i avança cap a aquesta final on buscarà mantenir aquest títol que tant el caracteritza, i és que defensarà el tro d'aquest torneig dels històrics contra un Nàstic que també guanyava el seu partit avui. Mare meva, com serà aquesta final, serà brutal. Aquest partit ha sigut
digna d'unes semifinals. No us ho hem pogut retransmetre amb tota la qualitat que voldríem, com hem tingut aquests dies, disculpeu les molèsties als nostres telespectadors, però hem vist uns partidassos de semifinals espectaculars, no? Però saps, amb totes les lletres espectaculars. Es pot dir que hi ha hagut un joc ràpid, hi ha hagut bona estratègia, l'Espanyol, tio, ha sigut molt bèstia, és a dir, molt bèstia. És a dir, han marcat 2 gols amb la mateixa estratègia de pujar a banda i marcar el pobre. I és que el Terrassa jo crec que ha tingut possibilitats al principi, i si arriben a marcar els típics gols psicològics, s'ho arriben a menjar tot, però no ha pogut ser. Llavors què tindrem? Doncs tindrem un Espanyol nàstic amb aquestes finals. Recordem a tots els telespectadors que aquestes finals es faran diumenge, és veritat? Winters? Diumenge? Sí, correcte. Val. Aquests partits els faran diumenge, teníem programat el dimarts fer també la segona jornada i no va poder ser per culpa de servidors de FIFA. I res, us esperem el diumenge. Per cert, a tu què t'ha semblat el partit? Certament, un espanyol que ensenyava ja el que és habitual, no? Un control, però molt correcte, no? En atac, i és que és el que t'estava ensenyant, no? Que en atac, si no tens una defensa molt sòlida, doncs et passen per sobre i al final és el que m'ha acabat veient. Sí, una piconadora brutal l'Espanyol, ha sigut molt bèstia. I t'ha agradat el partit, no suposo, a mi m'ha agradat bastant. Sí, però curiós, a veure... pràcticament no hi ha partit, no? Que no t'agradi, vulguis o no, un joc molt frenètic, no? Però bé, Pireta, fins aquí aquesta retransmissió d'avui, posem punt i final a aquestes semifinals del torneig dels històrics. Ens veurem aquest cap de setmana amb aquesta final. Recordem que el Nàstic jugarà contra l'Espanyol per buscar l'or i la glòria d'aquesta quarta edició. I fins aquí em despedeixo. Jo soc Winters Howl i fins la pròxima. Vinga, fins la pròxima, Winters. Aquí, Pirata, tallem connexió.